L'entrenadora de natació sincronitzada, Anna Tarrés, arribava acompanyada de l'alcalde a un saló de cent ple de gom a gom. La ciutat de Barcelona l'ha homenatjada amb la medalla d'or al mèrit esportiu pels seus èxits, ni més ni menys que 55 medalles, de les quals 4 olímpiques, i per la seva contribució al creixement i evolució d'un esport minoritari. Un reconeixement que l'exseleccionadora ha volgut dedicar a l'esport femení. Hem treballat de valent contra els estereotips, dones, joves, lluitadores, emprenedores, valentes i arriscades. Hem dignificat un esport on les nenes, on les nenes feien de sirenes. Hem lluitat contra el no, que no podíem, que no era correcte, que no hi havia diners, que no hi havia prou nivell, que no hi havia piscina, que no hi havia temps, que no era possible, però malgrat les dificultats hem seguit endavant. Tot just fa un any em vaig quedar fora de joc. Em van poder arrencar una part del meu cos i del meu cor, però el que mai em podran treure és la llibertat de seguir somiant amb i per l'esport. Hi ha moments que són més agradables, moments que són més durs, moments complicats, en què hi ha cops que et pots sentir sol. I en aquests moments complicats és quan és més bonic que un ajuntament doncs decideixi donar-te la medalla d'or, jo crec que plenament merescuda, extraordinàriament merescuda. Jo crec que aquesta medalla d'or, a més, és un homenatge, és un homenatge en aquesta natació sincronitzada, és un homenatge a les dones d'aquest país, d'aquesta ciutat. En l'acte també han tingut la paraula personalitats com el fundador i president des de fa 45 anys del Club de Natació Calípolis, el club on Anna Tarrés va començar a nedar i on ara ha tornat a exercir com a directora tècnica d'aquestes joves nedadores. La cantant Mònica Green ha clausurat l'acte amb la cançó Un instant en el temps.